En Richie dibuixat agafa el cartell amb el títol. El nen que volia veure la seva mare. En Richie a l'habitació. Una vegada hi havia un nen que volia veure la seva mare. Feia poc que els seus pares s'havien divorciat i per això vivia amb el seu pare. El nen es va escapar de casa i va anar a la feina on normalment treballava la seva mare, però no la va trobar. Nen, que t'has perdut? No, només busco la meva mare. Treballa aquí? Sí, molts cops l'he acompanyat. Doncs jo mai t'he vist a tu, que vens a les tardes normalment. Sí. Ah, per això no ens coneixem. Jo treballo els matins. El pare va rumiar de valent on podia haver anat el seu fill i finalment el va trobar. On és la mare? Fill, et vaig enganyar per no fer-te patir. No ens vam divorciar. La mare va anar al cel. Crèdits finals. Dins el cartell que agafa en Richie dibuixat. Guió, narrador i muntatge, Ricard Vidal. Correcció ortotipogràfica i d'estil, Oriol Canal. Música, Indio JR. Aquest relat ha estat possible gràcies als mecenes de l'Aixeta. Entra a instagram.com/RichieLlibres per saber quan penjarem el pròxim videorelat. Relats en versió text a elscontes.cat. Copyright 2024, Richie Llibres.